Passapoble el Batlle ha enviat avui un missatge de tranquil·litat a tots els veïnats. En una carta assegura que ja s'està actuant per conèixer totes les persones que han tingut un contacte proper amb els afectats, però també recorda les pautes generals de prevenció per a tots els pobles. S'han d'extremar les mesures higièniques, com ara rentar-se les mans i tapar-se la boca quan tossim. El Batlle ha demanat, sobretot, tranquil·litat.